Irons! Kamera! Hastings! Les meves sensacions en aquesta diada doncs, són estranyes, ja que jo abans formava part dels Segals d'Osona i avui vinc en aquesta plaça amb els Marrecs de Sal. L'any anterior estàvem aquí descarregant una torre de buit amb els Segals, amb la qual jo anava al folre, i vaig decidir fer un canvi cap a una altra colla, i bé, el sentiment és de nostàlgia, de, al mateix temps content per el canvi que he fet, però bueno, tot i així mantinc molts bons amics de Segals i contents de retrobar-me amb ells, i més aquests dies que portem moltes diades seguides compartint plaça amb ells. I, bueno, avui moltes sensacions perquè és el 27S, per tant, molts de nervis, felicitat i molt maco fer una diada en el dia d'avui.